Maybe there was a Roman establishment there, but we know for sure it No was the sabem medieval si hi havia un establiment baths. romà, el que sí que sabem és que hi havia els But the banys main medievals, però Roman el spa was to be principal found, was to be discovered balneari in romà, this les square, termes, de fet es van trobar by, en aquesta by plaça. fortuitous event. Però, com dic, va ser per casualitat, va ser pura coincidència, perquè el 2006 l'Ajuntament de la ciutat tenia previst construir un aparcament subterrani just a sota d'aquesta plaça. I com passa en moltes regions, en molts barris de la ciutat, doncs vam començar a excavar i vam topar amb aquestes estructures arqueològiques que hi havia a sota. Pensàvem que trobaríem. Així que vam començar sabent més o menys on devien estar ubicats els murs i vam començar a excavar amb dues zones d'excavació. En una d'aquestes vam trobar a sota dels estrats romans un paviment de pedra i també aigües termals que hi gotejaven. Per tant, a l'instant vam pensar que allà podia haver existit unes termes romanes en aquell indret. I com que les estructures semblava que estaven força ben conservades, l'Ajuntament va decidir ajornar la construcció, o la decisió, si més no, de construir un aparcament. Per tant, el que vam fer va ser iniciar l'excavació de la zona central de la plaça per poder valorar el potencial d'aquestes restes, d'aquests vestigis arquitectònics i ja pensant en la possible edificació d'un museu. Com veieu aquí, vam trobar el mur totalment intacte i després de la retirada mecànica d'aquests estrats, d'aquestes capes que vam trobar de 1956, que va ser quan es van edificar els jutjats, per sota vam trobar una realitat fotogràfica molt marcada tant a la part interior com exterior d'aquest mur. A la part interior, tota la part, l'estratigrafia romana, medieval, moderna, totalment intacta, però a la part externa, evidentment, hi vam trobar la rasa de la muralla, que van buidar fins als nivells de l'època romana i que al segle XIX va ser colgada, va ser tapada quan es va edificar aquell mercat que mai els poguessin ferrar correctament. Aquí ens trobem a la part exterior de la muralla, on vam excavar tot aquest farciment de la rasa i vam veure que aquesta muralla estava construïda a sobre de les runes dels enderrocs de la volta que havia caigut i que cobria l'edifici romà inicial d'aquesta bassa de l'època romana. I vam veure que l'esfondrada, diguem, de la volta va ser molt sobtada, va anar caient en trossos ben grans, i ho veiem també pel revestiment extern que vam trobar, evidentment perquè era impermeable a la pluja. I aquí, a la part interior, després d'haver excavat tota la part moderna, els estrats medievals i moderns, i vam trobar aquesta interfície de les rases d'excavació i després que la volta caigués, que per cert, això va passar a finals del segle IV, és un moment que tenim molt delimitat. Veiem que després d'aquella data, al segle V i VI, aquest indret va ser espoliat, es van robar les pedres que es van fer servir en altres llocs de la ciutat, i aquí veiem molt ben here stones of the elevation, and after the removal of the layers on which the robbers' trenches were built, we are left with the profile of the pool, and as you can see, the barrel vault fallen in place.
This created a aquests elements very que van caure. special, Això here va another generar, image, aquí veieu una altra very imatge, el que special estic explicant, situation in va terms of generar una situació força conservation for the especial de cara a la materials, conservació dels because it materials. was this fallen barrel vault Perquè aquesta volta created que va a caure sealed level va generar contained by the pools un estat on which contingut the moment was frozen, i a bit de like certa manera es va congelar el what temps. happened És in una mica Pompeii, el as que va you passar a know. Pompeia, com sabeu. So this natural Per tant, disaster, va ser una catàstrofe the fallen natural, vault was que va provoked permetre by an earthquake. We have per several un terratrèmol, perquè això ho tenim indications of that. identificat, que va haver un And terratrèmol, aquesta volta de this canó natural es va disaster enfonsar i gràcies a aquesta preserved everything catàstrofe that natural was es va in that pool, conservar even people, tot as you see. el que hi havia en aquest espai nostre At the end of phase one, després, al final de la primera fase, we have the general view tenim of la the visió excavation. general de So we had l'excavació. Per pool tant, A teníem la and bassa only A a small i tan sols part of pool B petites parts visible, de la bassa B and que eren phase visibles. one was I en la finished. primera fase Then it després was es va time acabar to i do va ser el moment the architectural de passar project al for the projecte museum arquitectònic del museu. And dig what I vam haver remained d'excavar on tots els the vestigis que surrounding vam trobar area, de tota la which zona was actually circumdant, quite a lot, and que de a fet lot was found. n'eren molts. Per tant, The government el agency for heritage l'organisme que s'encarrega decided del that patrimoni the wall should be va dismantled decidir que on the calia part that was derrocar atop el the mur Roman monument. just So we en el left lloc doncs, que estava testimony of superimposada the wall sobre on les the- termes. on Per tant, vam both deixar un petit sides, testimoni and del que havia estat the el wall mur is very well a banda i preserved banda, elsewhere in the city, i a la as you resta can de la see ciutat la still muralla està molt bé there. conservada, There's a com castle. veieu. Aquí, per exemple, hi ha un baluard, un dels And so, bastions. as you can see in Com phase veieu, two, a la the segona area was fase, considerably tota aquesta expanded, zona es va and ampliar we força found the palestra, i which is vam a trobar-hi la huge palestra, 40 meters long que és una yard. zona, un pati de 40 The metres de stairway llargada, through which amb una escala one gained entrance in the complex. que permetia And pool B, accedir al which complex, was i la a very bassa B, interesting surprise, que va ser una sorpresa força interessant per tots, for small individual pools on perquè each side. hi havia també two on un each seguit de side, basses and three petites, pools, dues on a banda i banda, i north, 3 top. basses a la zona nord And an superior. infeum, I un very infeum, interesting temple un temple to molt the nymphs, interessant, the divinities, the deities, dedicat a les that according to deïtats, the Romans were als déus que responsible segons els romans for doncs, granting eren els healing que powers to the oferien water. poders So where de people sanació would go and a thank, aquelles aigües. Per tant, la for their gent oferia el seu treatments. agraïment a aquests And déus also pel an tractament rebut. hippocaust, I també un which is hipocaust, very strange que és because bastant an curiós hippocaust perquè is els a hipocausts structure that són estructures is normal in que normalment són hygienic normals baths, en termes normal, higièniques, diguem, so to say, en termes romanes Roman normals. baths, but not in Però a, in a healing quan bath. es tracta de termes medicinals. Un And àpside here a is la the part del reconstruction I nord, told you a about, l'altre extrem, one i of aquesta és la the reconstrucció capitals que of the abans us Tuscan comentava, capitals that we amb found. un dels And capitells so que vam trobar. The barrel vault was huge. It had 10 meters, Aquí almost 10 doncs, tenia meters. pràcticament 10 metres From de the border of the distància pool to the top. del caire And de here la is bassa fins a la part 3D superior. reconstruction. Finally, I per acabar, we finished this phase of vam excavation and began finalitzar ja building the aquesta walls fase d'excavació, vam començar around a it. construir els murs al voltant d'aquesta zona. That used these huge concrete Es van fer beams. servir aquestes bigues de formigó tan These are the grans. kind of beams that are used Aquestes in són les bigues que es freeways fan for servir the normalment en bridges. autopistes per And, construir ponts. And as this made the project a lot I more això el que va ser expensive than originally va suposar un encariment previewed. del projecte molt més elevat al cost del que s'havia previst. Per tant, vam haver de buidar el pressupost de totes les intervencions interiors, és a dir, tota la part museística, que començarà o s'oferirà al públic l'any que ve, al mes de gener. Podeu veure tota la plaça, que està ja tapada, the square will regain i its la plaça doncs, former use acabarà as a square, recuperant because people will la seva funció walk on top of it. prèvia. From La this gent podrà caminar-hi street, com a plaça from pública, where we are i seeing aquest it, carrer, des d'on ho estem it mirant, will be an underground museum, serà like the one un in museu Brussels, but subterrani, from com el que tenim a Brussel·les, però també beneath, it will have des del carrer de sota a facade, tindrà una façana, as you will see com later. veureu després.
Another very interesting theme is Una altra the cosa water supply and drainage interessant system. és tot el Because, subministrament, la a font spa, d'aigua it's like i a els living organism. conductes, perquè un It's a balneari living és com building. un ésser It viu, has, és un edifici que està a viu system i que té un sistema drainage system that is like de the drenatge, veins in the que són com human les body. venes, And it com la also has a circulació heart, del which torrent is the sanguini, i spring té un from where cor, que és el brollador, la font original, que és d'on liquid surt of life aquest comes líquid forth. vital. And as you can see, I our també, building com is very veieu much aquí, doncs, alive. el nostre edifici és com si estigués viu. Everything is working. All Tot the funciona, draining and tant el drenatge supply de l'aigua system com is el still subministrament working. original encara The funciona sources avui are still dia. working, so Els brolladors after continuen rejant the process of i després restoration d'aquest is procés de finished, restauració, un cop even hagi acabat, taking a bath is perfectly fins i tot possible doncs serà that possible is not anar a prendre els banys com es feia abans, on the table. tot i que And això no this està is previst. a scheme. Here is a choice of the different I aquí tenim building materials used l'opció, selecció dels diferents materials d'obra que es van fer servir als diferents conductes. Tenim fusta, tenim també una mena de fang que es treballava, sobretot a la bassa a pedra, tenim també aquests conductes de pedra i totxos. De fet, l'elecció té a veure amb el lloc on es fa aquest conducte, és a dir, si està sota un gran mur, com ara el mur exterior de l'edifici, es fan de pedra, evidentment, però quan surten de l'edifici doncs es fan de totxo perquè el totxo era menys car i més senzill a l'hora de construir. Era, per tant, una opció més barata. I l'opus caemicium substratum, ho tenim aquí, hi ha el formigó romà que cobreix tot el complex a sota de la pedra. I això s'explica molt fàcilment perquè quan van arribar els romans, com van fer, de fet, a molts indrets, a França, a Itàlia, doncs el que feien era excavar ben bé fins a la roca, a tota la zona del complex de les termes, i construïen o posaven una capa de formigó i deixaven només els forats per on sortia l'aigua. Això es feia amb la intenció de tenir una molt bona isolació de les aigües d'altres aigües, aigües freàtiques o aigües procedents d'altres capes entorn de l'edifici on hi serien les termes, perquè no hi hagués una fuita, es pogués fer servir tota l'aigua termal mineral i que no es barregés amb l'aigua, diguéssim, normal o, en tot cas, no potable. I aquí, doncs, és particularment interessant perquè és un mànec fet d'un os llarg de bé i té, com veiem, una mà gravada, o sigui que és manus ficus, i és també al mateix temps la representació d'un fal·lus amb ales, que possiblement sabreu que era una representació força comuna perquè ho feien servir com a amulet per evitar el mal d'ull. As you can see here, these are very common fascinium Són, de fet, imatges molt habituals i també aquestes mans. Es portava molt el penjoll d'una mà i el fal·lus alat. I aquí veiem que és la barreja de tots dos penjolls en un sol artefacte. I aquí l'ampola amb una inscripció en grec i llatí, i pertany a la mateixa família que l'ampola, les ampolles de metall que es feien servir per portar aigua sagrada de la Terra Santa. I aquí un objecte interessantíssim, que és un pirgus. Ve a ser una torre per llançar els daus, de manera que ningú pogués fer trampes mentre jugava al joc. I té una inscripció molt interessant, també, a la part frontal. Hi ha només dos altres exemples d'aquest objecte per llançar els daus, un d'Alemanya,
d'una casa a Alemanya que té una inscripció frontal també. En diem un gobelet. I un altre d'Egipte, però en fusta. Aquí es veu com funciona. Es llencen els daus des de dalt i aleshores els daus cauen a través dels graons del gobelet i aleshores es veu la xifra.